Sota la neu. Davant nostre teníem la blancor aixordadora del dia que es lleva després d'haver nevat la nit sencera. Era bonic estimar-se estimant. La bellesa perfecta d'un Montflonjo. Eren bonics, el llit i el paisatge. T'ho vaig escriure a la nostra llibreta. La neu és una manta delicada. És com si suavitzés sotracs i arestes. Com si ara fos impossible punxar-se amb les espines que ens punxen al cor del viure capbussat a la rutina. Vas-m'hi somriure i m'acariciares, just abans d'advertir-me que aviat vindrà la calor, per ensenyar-nos la vida nua i sense edulcorants, que quan la neu es fon ho veiem tot. De sobte vam notar clars els llençols, roques sagrant,